Molt bona nit, aficionats ganxets. Benvinguts un dilluns més al Cercle Central, el programa d'esports d'aquesta casa de Canal Reus. Avui, programa especial perquè és l'últim de l'any al Cercle Central. Marxem de vacances i no tornem fins al dia 13 de gener. Però abans hem d'analitzar aquest partidàs que hem tingut aquest cap de setmana entre el Reus Deportiu Miró i l'Sporting de Portugal al Palau d'Esports. Ho farem en format de tertúlia, un format que ja trobàvem molt a faltar aquí en aquesta casa i on farem també balanç d'aquesta primera volta de competició regular del Reus que acaba demà mateix amb el maig contra el Liceo. A la secció poliesportiva parlarem de la cursa, de la competició de referència d'aquestes festes nadalenques, la Sant Silvestre, que tindrà lloc el dia 31 de desembre per la tarda. Tot això aquí avui al Cercle Central. Comencem. Ha tornat el Reus de sempre, aquell que al mes de setembre va alçar la Supercopa d'Espanya d'hoquei patins i ho ha fet en tota la seva esplendor, amb tots els seus efectius. César, Romà, aquest cap de setmana s'ha demostrat que quan volen, poden. I finalment, tot i que anaven guanyant, doncs van acabar sumant aquest empat a 3. I qui ens acompanya per analitzar aquesta gesta? Com no pot ser d'una altra manera, el nostre tertulià d'honor, el senyor Ricard Notario. Benvingut, un dilluns més. Moltes gràcies. En Pep Mensa, una de les ànimes de Front Reusenc, és un honor tenir-te avui aquí. I el nostre company de la cadena SER, el senyor Joel Reche. Ben tornat al Cercle Central, Joel. Moltes gràcies, Berta. Faré una pregunta clara i directa. Va ser superior el Reus a l'Sporting? Qui vol començar? Vinga, Ricard, va, trenca tu el gel. Sí, el mullo jo. Crec que no és que fos superior, però tampoc va ser inferior, que era una cosa que molta gent deia, que el Reus no estava capacitat per competir contra les grans potències europees, i es va demostrar que sí. Es va demostrar que va competir, que durant moltes parts del partit va ser superior, i exceptuant els petits detalls o aquesta capacitat d'encert, que potser sí que te'l dona tenir una miqueta més de diners al pressupost, doncs va poder competir, i la veritat és que vam veure un gran Reus que, jugant d'aquesta manera, pot aspirar a tot. Pep. Bueno, vam veure un gran Reus que venia tocat de perdre amb el Barça. Se tenia molta por en aquest partit perquè jugues contra l'actual campió d'Europa i jo crec que el Reus va donar la talla. Potser al final el partit va tardar massa en acabar-se i el Reus això ho va notar. Ells potser tenen una baqueta més experimentada que el Reus, però doncs, bueno, és un partidàs. Ara parlarem de banquetes, però abans vull sentir al Joel Reche l'anàlisi més objectiva com a periodista d'aquest partit. Jo m'atreveria a dir que el Reus sí que va ser superior en defensa durant gairebé 45 minuts del partit. Sí que és veritat que li va costar una mica entrar en el partit els primers 3-4 minuts. Després jo crec que el Reus va ser molt superior en defensa, sobretot, i en atac va fer molt de mal a l'Sporting, que és, com deia el Ricard, a priori un equip amb plantilla molt superior, que cada cap de setmana deixa dos jugadors a casa, dos jugadors que qualsevol altre equip d'Europa estarien jugant com a titulars indiscutibles, i per tant té molt de mèrit el joc que va fer el Reus, però sí que és veritat que aquests tres últims, quatre últims minuts de partit va faltar una mica d'intensitat i que va acabar provocant que no poguéssim endur-nos els tres punts. Ara que ja us he sentit a tots tres, anem a escoltar què en pensa sobre aquesta qüestió de superioritat l'entrenador d'aquest equip, en Jordi García. Escoltem-lo. Sí, jo penso que avui ens mereixem guanyar convençut, a més, és a dir, jo crec que el partit a la segona part l'haguéssim pogut trencar amb contres que hem tingut per sentenciar. Ells ens fan dos gols al final que tenen un jugador com és el Ferran Font, però bueno, hagués sigut el Ferran com hagués pogut ser el Raúl, o hagués pogut ser el Pedrito, o hagués pogut ser el Toni, o qualsevol altre, el Caio, no? però són dos gols evitables. Hem vist un gran Reus, no n'hi ha dubte, però m'agradaria saber la vostra opinió sobre si aquest mateix Reus està preparat per fer front a les grans potències europees, sobretot fora de casa. Pep. Bueno, jo crec que l'entrenador que té molta experiència cal que faci un treball més que rep pels joves, perquè doncs, bueno, tenim jugadors que potser amb el temps seran molt bons, però la veritat és que no estan acostumats amb aquest tipus de partits. I amb les banquetes que tenen tots aquests equipassos que hi ha a dalt, Benfica, bueno, tots aquests equipassos, pues, se nota molt la banqueta. Hi ha moments que tens que fer rotacions i no és la mentalitat igual d'un jugador veterano que pot tindre 27 o 28 anys
que un xiquet que en té 16 o 17 o 18. Ricard, què en penses? Patirem o no? Contra... Home, aquest grup que ens ha tocat i hem d'anar a Sporting, eh? Sí, sí, sí. Anar a Portugal és molt complicat. Vagis amb un equip de joves, vagis amb un equip de veterans, és complicadíssim, allà serà una batalla. El que passa és que aquest puntet jo estic convençut de que no només ens fa dependre de nosaltres mateixos, sinó que ens farà jugar una d'aquestes finals que a mi tant m'agrada contra el Lodi a casa. I tornarem a veure el Palau de la... tornarem a veure el Palau de les grans ocasions. I és un d'aquests partits que tots ja es poden anar marcant amb una X al seu calendari, perquè és d'aquests partits que no s'ha de faltar. Quina veu tens, Ricard? T'has constipat també aquest cap de setmana? He tingut partits complicats aquest cap de setmana. Déu-n'hi-do. Aprofitem que parlem d'hoquei continental i no de constipats per anar a veure quins han estat els resultats d'aquest cap de setmana en aquesta jornada 3 de la Lliga Europea. I com queden, doncs, les classificacions? Al grup A hi tenim l'empat del Reus, que suma de moment un balanç d'un partit guanyat, un perdut i un empatat, el Dinan Kever, per el seu tercer maig consecutiu, aquest cop per 0-6 contra el Lodi. D'altra banda, al grup B hi tenim la sorpresa de la jornada amb la victòria del Noia, que es fa fora a casa contra el Porto. El Monza guanya el Biasca per 2-5 i enfonsa els suïssos, que encara no han sumat en aquesta fase de grups. Al grup C, el Barça vence el Benfica i el Herrenken i els Arsana sumen les taules. Al grup D, victòria del Deportivo Liceo contra el Saint Omer i de l'Oliveirense, que apallissa el Forte di Marmi. Així queden, doncs, les classificacions. Ara mateix es classificarien pels quarts de final l'Sporting i el Lodi al grup A. El Reus se situa tercer a 2 punts dels italians i a 3 dels portuguesos. Al grup B, el Noia i el Porto encapçalen la taula. Al C, el Barça i el Benfica. I al D, l'Oliveirense i el Deportivo Liceo. Com podeu veure, tenim a tots els equips catalans ben posicionats. Sol ens falta aquest Reus per acabar de polir, ja seria perfecte. Tornem, si més no, al partit d'aquest cap de setmana i veiem aquesta jugada, que no va ser decisiva, però que sí que va decantar el duel. Marc Julià es disposa a llançar una falta directa. Mira el col·legiat que té darrere i el que té davant li indica que pot procedir al llançament, però com el 15 del Reus no l'estava observant, fa tard i aquest anul·la l'ocasió. I l'Sporting, poc cavallerós, doncs decideix, com no en un partit tan important, doncs seguir el joc. Errada de l'Olotí o poca compassió de l'àrbitre, Joel? Ho comentàvem després del partit i ho comentàvem amb el Jordi García també fora de micro. Jo soc molt jove, però des que tinc ús de raó he trepitjat el Palau i jo no recordo una acció així a Hockey Lliga o a Copa Europea, a Lliga Europea. La veritat és que si la consideració de l'àrbitre és com el que va dir, que és que no va veure el jugador que estava comptant els segons reglamentaris, doncs com a mínim xiula, avisa'l, que si veus que el jugador no t'està mirant, avisa'l o fes-li alguna senyal perquè vegi que has començat a comptar aquests segons, perquè és evident i a les imatges es veu que Marc Julià no està mirant durant tots aquests segons a l'àrbitre. Potser error per part del jugador, però jo crec que aquí més entra la decisió arbitral de començar a comptar quan el jugador no t'està mirant. Tu i jo, Ricard, no n'hem parlat d'aquesta acció després del partit i tu saps molt bé què passa per la ment dels jugadors quan estan en aquestes situacions tan tenses. Home, aquí se suma moltes coses. Primer, que jo crec que el Marc bada molt, la veritat, i després que l'àrbit, la seva posició de tensió tampoc és la d'assenyalar, de dirigir la falta directa. Si ens hi fixem, l'àrbit s'està movent, s'està balancejant, està fent un pas endavant, un pas endarrere, mentre es compta, és més, no hauria ni d'haver comptat els 5 segons, perquè mentre està comptant, el Marc fa la seva finta de xocolata, que sempre dic jo, i això és fintar, i això no pots fer-ho. L'hauria d'haver anul·lat abans. Jo crec que és poca vista per part de tots. Voleu parlar dels àrbitres? Perquè si hem de parlar de temes candents, els àrbitres de ben segur que ens han donat moltíssima guerra en aquesta primera volta. Front Reusenc, no sé si és més radical en aquest tema. Nosaltres portem molts anys per les pistes i ara actualment, clar, hi ha algun partit, no solament aquesta jugada, vull dir, vam estar veient el partit que va jugar el Reus a la pista a l'Igualada, quan els àrbits ensenyen una blava i piten una falta directa, i van a la mitja pista a taula i quan tornen desapareix la blava, desapareix la falta directa. Aquell partit, el Reus, l'empat al final i tot i així expulsen el Jordi García, que no se sap per què, ens deixen un jugador fora de pista. Vull dir, nosaltres, la veritat, hi ha àrbits, no sé, com el Gómez i com algun altre, que és que no esperem res, ni que siguin imparcials ni res, ja els coneixem de fa anys i sabem que, bueno,
que jugues contra 6. Joel, en aquests casos, tu com a periodista, es pot ser objectiu o no? És difícil, és difícil. És veritat que pots sentir més els colors d'un equip o d'un altre, però jo crec que això ja va molt més enllà de que xiulin alguna cosa en contra del Reus o en contra de qualsevol equip de la província. Jo crec que és el fet de que el nivell d'arbitratge i com s'administra el repartiment de partits i tot plegat, jo crec que és més un impediment perquè un esport com l'hoquei patins, que visualment és molt atractiu, doncs no avanci. I jo crec que és un dels principals motius de que l'esport no faci una passa endavant. Al final, si no hi ha nivell d'arbitratge, no acaba havent el nivell, diguem-ne, d'espectacle que es preveu amb un esport d'aquestes característiques i, per tant, tampoc pots evolucionar. I un dels altres temes que hem comentat recurrentment en el programa és la banqueta dels Reus, els nostres substituts per a aquest equip de gala que tenim. No sé si us acaben de convèncer. Jo crec que, d'alguna forma, dissabte vam començar a veure els resultats del que ha sigut un primer tram de temporada dolent pel que fa a les lesions. És a dir, les lesions de Romà, de Thiago en el seu moment, de César, que ha sigut la més llarga, han condicionat que aquests jugadors hagin hagut de fer una passa endavant de forma obligada, perquè havien de sortir a la pista sí o sí. I dissabte, ja sí que és veritat que amb Pablo del Río ja ho hem anat veient, però el descart que té a l'hora d'encarar el segon gol. Jo crec que amb la tornada de Romà i César l'equip ja va demostrar que és un altre equip amb un nivell superior al que hem anat veient les darreres setmanes. I a sobre, si tens aquests petits detalls de jugadors que estan agafant minuts i que comencem a veure els resultats, com ho vam veure dissabte, jo crec que aquesta plantilla pot arribar cap a la Copa del Rei amb el seu 100% de... si no hi ha cap susto més, toquem fusta, el seu 100% d'efectivitat i de competitivitat. Haurà de també ara Jordi García de regular aquests minuts que han tingut fins ara més i que a partir d'ara potser no en tindran tants. No creieu, però, que el Reus hauria de fitxar de cara a l'any vinent algun jugador una mica més de renom, com ens van tenir també acostumats en la Mònica Balcells quan havia de plegar la legislatura? Si més no, per competir, amb més tranquil·litat. Pep. Bueno, a veure, nosaltres els números que té la directiva per poder fer fitxatges i poder assumir aquests costos no els sabem. Tothom voldria tindre jugadors de més nivell, però no perquè no ens agradin els que tenim. Però també hem de recordar que al Reus hi ha hagut temporades, hi ha hagut lligues que ha tingut superjugadors i no hem guanyat res i no hem jugat cap final. Vull dir, tot no és el nom del jugador. Hi ha la feina del tècnic, hi ha la motivació, hi ha que el jugador estigui a gust. Aquesta temporada hem tingut que descartar un jugador perquè el problema que tenia era de desplaçaments. El Christian, doncs clar, tot això influeix molt a l'hora que la gent vulgui fitxar per un equip o vulgui fitxar per un altre. Barcelona és més a prop, hi ha equips que hi ha més a prop i la gent potser és més fàcil que te fitxi per un Noia o per un altre equip, o per un Caldes o per un... Doncs mira, que sonen veus, us ho comento, de que Raúl Marín podria tornar al Reus. I si no, mireu aquesta foto que us ensenyo. És de l'Instagram del mateix Raúl Marín. I l'interessant aquí és el comentari que li fa Àlex, eh? Amb ganes de veure'ns més sovint, li diu el 27 del Reus. I escoltem si a Jordi García li agradaria aquesta idea de que tornés Marín a les files reusenques. Aquí és casa seva. Jo crec que ningú pot dir que no voldria el Raúl al seu equip, no? Però aquestes coses són molt difícils. Nosaltres, a dia d'avui, la situació econòmica en comparació als equips portuguesos, ja ho vam comentar més d'una vegada, estem molt lluny. I és que Marín no està gaudint dels minuts que voldria les files de l'Sporting. Volem que torni, no, Ricard, aquí a Reus. L'estimem molt. Per descomptat, estem parlant d'un dels millors jugadors del món, d'un dels, m'atreveixo a dir, tres jugadors més desequilibrants del món de cara a porteria. I prescindir de Raúl Marín és un luxe que el Reus no es podia permetre. Crec que la directiva hauria de buscar cel i terra, trobar diners de sota les pedres per tornar-lo a tenir aquí, perquè és d'aquí. Va marxar amb un projecte esportiu molt ambiciós, no està disfrutant dels minuts que crec que hauria de tenir. A part, els dos jugadors que va prescindir l'Sporting aquest cap de setmana, Gonzalo Romero, que és un dels millors jugadors del món, i Joao Souto, que a mi personalment és un dels meus jugadors preferits. O sigui, estem parlant de dos jugadors top mundials. Clar, una plantilla amb 10 jugadors, els jugadors no poden jugar
tot el que els hi agradaria. I aquí el Raúl era el rei. És un jugador que amb el sistema de joc que tenia el Jordi s'entenien perfectament, amb els companys tenia molt bon rotllo, i em quedo amb la primera frase que ha dit el Jordi, és casa seva. A part del Barça, qui es podria apropar més a la dinàmica portuguesa és el Deportivo Liceo, que ara recordem que l'ha comprat un club, el club de futbol, el Real Club Deportivo de la Corunya. Per cert, el proper rival del Reus demà al Palau d'Esports a partir de les 9 del vespre. Veurem un Reus més endollat per aquest empat o més aviat cansat? Joel. Jo crec que amb la sessió de recuperació d'ahir al vespre, avui segur que han fet la sessió de vídeo que faran habitualment, jo crec que ara mateix, amb la rotació de 8 jugadors que té Jordi García, jo crec que el Reus no arribarà cansat. És evident que un partit com aquest, amb el Liceo, a casa, amb l'afició, que segurament tornarà a respondre com amb el Barça, com amb l'Sporting, no hi ha excuses d'haver jugat el dissabte. És un partit essencial, clau, tant per ser cap de sèrie a la Copa del Rei com per seguir agafant posicions i recuperant punts que t'has deixat pel camí durant aquesta primera volta. No hi ha excuses. És evident que el partit de demà és molt important i que els jugadors sortiran endollats al 100% a la pista. Recordem, el Liceo ara mateix es situa co-líder a l'Hockey Lliga amb 33 punts, juntament amb els culers. Només han perdut un partit i va ser contra el Taradell, una relliscada. I nosaltres hem d'acabar, però abans m'agradaria preguntar-vos una puntuació pel Reus des del mes de setembre. I justificat, sobretot. Ricard, comences tu? Home, és una patata calenta, jo el primer. Vinga, sí. A mi m'agradaria primer de tot destacar que un dels jugadors més importants per Jordi García, que és el seu Fontanero, l'ha recuperat. Jo, amb les baixes que ha tingut, la dinàmica i tot, jo m'atreveixo a posar un notable alt, el que portem de primera volta. Un 8. Va demà. Sí, un 8. Vinga, Pep. Bueno, doncs jo també coincideixo amb aquesta puntuació. I ara que tenim tota la plantilla, si toquem fusta i no es lesiona cap jugador més, ni tenim cap entrebanc més, doncs jo tinc molta confiança i la nostra penya com l'afició ha mort amb el Reus. Un 8 també. Jo coincideixo també, un 8 i mig, perquè la veritat és que han superat amb molt d'encert tots els entrebancs amb els que s'ha trobat l'equip, malgrat alguns partits que s'han escapat punts necessaris, la resta de la temporada està sent molt bona i ara recuperant a César i a Romà l'equip ha de donar una passa endavant. Jo soc una mica més crítica, potser li donaria un 7, però bàsicament perquè les circumstàncies no han acompanyat i jo crec que a partir d'ara les coses aniran diferents. Per acabar aquesta secció d'hoquei, anem a repassar que han fet la resta d'equips del territori, la resta d'equips del Baix Camp. Les fèmines del Reus Deportiu perden contra el Vila-sana B i queden finalment sisenes a la classificació del grup A. Ara descansen fins el dia 12 de gener on iniciaran la segona fase amb els grups de la zona de descens. A primera catalana, el filial roig i negre s'endú el derbi contra el Riudoms i se situa així líder amb 32 punts. Els riudomencs, en canvi, continuen penúltims a un punt dels ploms que tampoc ha tingut sort en aquesta jornada. Segona, el Cambrils torna a guanyar, però segueix quart. Això sí, empatat a punts amb el tercer, el Vilanova. I Ricard, estic molt contenta perquè hem d'anunciar una cosa molt i molt important. Atenció, aquests Nadals a les seves xarxes socials de Canal Reus i Canal Reus Esports, perquè estem preparant una sorpresa molt grossa de cara al gener. I sol podem dir una cosa. És un macroconcurs i podrà participar els amants de l'hoquei a nivell de tot Catalunya. Ricard, però no donarem detalls, no? Només direm que ho petarem. Això, ho petarem, molt bé. Quines ganes que en tinc. Moltes, moltes. Passa un bon Nadal. Igualment. I ens veiem demà al Palau d'Esports. I tant, allà estarem. Pep, Joel, el mateix us dic. Fins demà. Gràcies, igualment. Molt bones festes i fins demà. Gràcies igualment, per mi. Gràcies. Repassem ara els resultats futbolístics del cap de setmana. Mal cap de setmana pels equips masculins, però alegries pels femenins. Veiem-ho a segona catalana. Hem tingut ple de derrotes. El Cambrils perd contra el Gandesa, el Riudoms a casa de la Canonja i les Borges contra la Rapitenca per un contundent 12-1. D'aquesta manera, el Cambrils se situa perillosament en 13a posició, mentre que el Riudoms és penúltim i les Borges cué amb tan sols un punt. A tercera, la Pastoreta també perd a casa del Montbrió i el derbi reusenc entre el Redis i el Mas Pellicer se l'enduen els del Mas de Tallapedra. Per últim, l'Astorga empata contra la Selva del Camp. I acabem amb l'únic gol del Riudoms contra el Fontsanta Fatjó.
que manté a les Rudomenques co-líders a Preferent després de vèncer a l'equip de Cornellà. La Fundació Futbol Base Reus també guanya contra la Roca Penya Blava per 3-2 i se situa desè a la classificació. Passem ara als resultats poliesportius. I comencem, com sempre, pel bàsquet, on el Plom Sallent Reus masculí aconsegueix la tercera victòria de la temporada a la Copa Catalunya contra un rival directe, com és el Castellbisbal. La bona dinàmica plomista situa l'equip 12 ja a la classificació i pujant. A segona catalana, derrota del Manyanet en el derbi contra el Torreforta per 67-80 i victòria del Reus Deportiu en un altre derbi, en aquest cas de la ciutat, davant el filial plomista per 58-63. En femení, el Plom Sallent suma una nova victòria a la pista del Sabadell per 53-64 que li serveix per seguir al capdamunt de la taula classificatòria. D'altra banda, derrotes del Manyanet i el Reus Deportiu davant el Sant Nicolau i el Cornellà, respectivament. El Costa descansa aquesta setmana i no tornarà a la pista fins l'any vinent. En futbol sala, Laguna suma 3 derrotes consecutives i segueix cué de la classificació, perdent aquest cap de setmana contra el líder. A la divisió d'honor, l'Alforja s'imposa a l'Agramunt per 4-5 i segueix en posicions d'ascens a tercera divisió, mentre que el Mediterrani cau contra el líder per la mínima. A segona, el Club Futbol Sala Reus per el primer partit de la temporada contra el Vila-Rodon. I en poliesportiu, l'equip de Reus Ganxets Miró descansa mentre que els nois fan els deures i s'imposen sense problemes davant el Borges per 0-6. En handbol, victòria importantíssima del Cambrils per la mínima a la pista de l'Espanyol. En futbol americà no hi ha hagut sort una jornada més pels nostres dos conjunts que segueixen sense conèixer la victòria i tampoc han tingut sort els equips del Vòlei Reus que han acabat perdent tant el masculí com el femení per 0-3 al pavelló olímpic. Per acabar, el Reus Rugby Club cau també la primera jornada de la segona divisió contra el filial del Químic per 29-45. I quina és la tradició esportiva més important d'aquestes festes nadalenques? Doncs la cursa de Sant Silvestre, que any rere any són més ambiciosos i l'any passat van aconseguir 1.500 participants i enguany volen arribar als 2.000. En parlarem amb en Ferran Cardiel, que és un dels seus organitzadors i també responsable de Drets Esports. Benvingut, Ferran. Gràcies, bona tarda. Ferran, com dèiem, l'edició de l'any passat, 1.500 participants. Què ens pot aportar que enguany en siguin 2.000? Perquè volem posicionar Reus com una de les millors Sant Silvestres de tota la comarca. Bé, quasi que ja ho és. De la comarca, en principi, ja ho és. El que volem és intentar arribar als 2.000, també sumant la Sants i Quits, que és una cursa important, que també fem el mateix dia, uns minuts abans de començar la Sant Silvestre. Bé, per aquest any, igual que l'any passat, un circuit espectacular per al centre de la ciutat, una sortida i arribada al centre comercial La Fira, i que la gent tingui ganes d'acomiadar l'any esportivament a la Sant Silvestre de Reus. A veure, són 5 quilòmetres, És una cursa fàcilment subestimable? O la pot córrer tothom o que no s'envalentonin tant? No, la pot córrer tothom. L'organització dona 55 minuts per poder fer la cursa, vull dir que és un ritme de quasi de mig caminar, i la distància és participativa, o sigui, si fos més llarga potser molta gent no s'animaria, però 5 quilòmetres es poden fer fàcilment. Tenim també la Sant Silvestre Kids, que compleix aquesta 6a edició per als més menuts i poden participar tots amb 3 distàncies, si no m'equivoco, diferents. Quines són? En 3 distàncies. Hi ha 3 categories, i el màxim d'edat és els 12 anys, es dividim per uns grups d'edats, i fan des de 400 a 1.000 metres, respectivament, depèn d'una de les curses, de cadascuna d'elles. Doncs aquesta Sant Silvestre Kids serà a 4:45 de la tarda, en canvi, a 5:45 tindrem la d'adults. Hi ha alguna novetat important en guany en aquesta Sant Silvestre o tirem més de tradició, que és el que ens ha fet arribar fins aquí? Bueno, tot seguirà quasi bé igual. La cosa més important que hi ha aquest any com a novetat és que la Sant Silvestre col·laborarà amb el programa de la cadena SER, de Cap Nen Sense Joguina, i el que volem és que tothom que vingui a recollir el seu dorsal al centre comercial La Fira o al dia de la cursa a la plaça Univers, que ens porti un joguet. Nosaltres, per la nostra part, el que farem amb tots els que portin joguets és donar-los uns tiquets per un sorteig de regals importants que farem entre tots els que col·laborin en aquesta campanya. Ferran, l'inscrit número 1.000 té un obsequi? No, el 10.000. El 10.000? El 10.000 entre totes les edicions. Ostres! O sigui, aquest any, oficialment, en la cursa gran, farem 10.000 inscrits. Venim de molt enrere, venim de 10 edicions enrere, amb 300 la primera vegada, vull dir que va ser i poc a poc creixent, i aquest any hi ha un dels inscrits que serà el 10.000. I hem arribat ja? Encara no, encara no. Doncs què ha de fer la gent de casa per apuntar-s'hi? Doncs mira, començar a entrar a la web de la cursa a través de Drets Esports o a la web directament Sant Silvestre Reus, anar als centres
es pot fer inscripcions presencials, fer l'inscripció i que sàpiguen que tenim un regal molt important per l'inscrit 10.000 i també per tots els que ajudin a arribar als 10.000. O sigui, els X primers, és que no volem dir el número perquè la gent no estigui pendent. No ho diré. Doncs que corrin, mai més ben dit, i que no esperin més. Aquesta cursa Sant Silvestre el dia 31 de desembre allí a l'Avinguda de la Fira. Ferran, moltíssimes gràcies per explicar-nos aquesta iniciativa i espero que complissiu aquest objectiu. I tant, i tant. Gràcies. Bon Nadal. Igualment, gràcies. Bon Nadal també a tots vostès. Ens tornem a veure el dia 13 de gener. I això sí que és també una tradició aquí al Cercle Central. Les pífies, tot allò que no ha captat la gran pantalla. Que passin unes molt bones festes. Adéu. El corredor selvata Gerard Descarrega ja ha fet la seva primera medalla al Mundial Paralític... Paralímpic. Hòstia. Això grava-ho a les tomes falses, també. Ha sigut molt dur. Me sap molt greu. En parlem, doncs, tot ara mateix. No em vau... Sí, perdó. I d'aquesta manera sumen la primera derrota de... Tornem-hi. Merda. Mira que anava bé, eh? Perquè ens deixin bugar el dia que fa mala mar fora, que ara mateix està prohibit. Tot i que a vegades se salta una norma, que vols que et digui, la cosa està així. No, jo la guapura la tinc superada, ja ho sé que ho soc. El tema és, doncs, això, no? Això que he d'explicar. Mira, veus, avui estàs més guapa. Toma fals. Crec que són suficients ingredients com per fer d'això un bon dia, no? Una bona nit per disfrutar, un bon espectacle. Que he callat, però bé. Tu per començar ets de Flix. Tu per començar ets de Flix. Aquests pasos han de saber que ets de Flix, clar. Per favor, sisplau, una entrevista. Avui no. Sisplau, per favor. Què feu per aquí? Què feu? Celebreu? Bueno, doncs... Espera, com era la pregunta? Torna a fer la pregunta.